Aquests són els prats que hi ha a la vora del riu Segre, amb el camí que va després cap a la Seu d'Urgell. Aquests són els prats on tenim els cavalls també. Pel matí ja els deixem sueltos per poder fer pràctiques i sempre amb un entorn meravellós. I a l'altre costat de la carretera tenim els altres corrals. I el parc del Segre, que va fins la Seu. I aquestes són les instal·lacions pel matí ja, que ha sortit el sol. Com veieu, la persona que s'encarrega dels cavalls és una persona molt cuidadosa. Mira, aquí el tenim treballant. Aquestes són les quadres, que ara se veureu millor. Són grans, són amples. I ara sortirem a fora amb els corrals que tenim. Aquí tenim, de cara a la primavera i estiu, tenim una piscina que la prepararem. Possiblement farem barbacoa a fora. Ja l'anirem preparant de cara a la primavera i estiu. I aquí teniu tots els corrals que tenim pels cavalls, perquè estiguin ben sueltos i ben cuidats. Com podem veure, són instal·lacions que per una part del riu és un bon tros, i per l'altra part del riu tenim tanmateix doncs tot el que és espai suficient perquè els cavalls puguin gaudir de la natura i puguin estar còmodes. I amb aquest recorregut que hem fet ja heu conegut totes les instal·lacions que estan destinades a la hípica, al centre eqüestre que tenim aquí a la Torre del Manresà. Recordeu-vos que també us podeu allotjar a la mateixa casa rural que tenim, que està tot dintre de la mateixa instal·lacions. Esperem la vostra visita. Gràcies.